Barcelona acull aquesta setmana una nova edició del Mobile World Congress, l'aparador mundial de les novetats en telefonia mòbil. Fins divendres, les principals marques del sector mostraran les seves novetats. Així, Samsung presentarà el Galaxy S5, el model insígnia de la marca que portarà un processador nou de 8 nuclis, 3 GB de memòria RAM, pantalla de 5,25 polzades i càmera de 16 megapíxels. Per la seva part, Nokia mostrarà el seu producte estrella, un model amb sistema operatiu Android, el Nokia X. Un telèfon de gamma baixa a un preu per sota dels $100 destinat a fer-se amb els mercats emergents. Un altre dels grans presents al Mobile World Congress serà Google, que presentarà la seva nova tablet Nexus 8, una versió amb 8 polzades de la Nexus que neix per competir amb l'iPad Mini Retina. Altres marques que presentaran nous models són Sony, que traurà al mercat el Sony Xperia Z2, i LG, que presentarà l'LG G2 Mini. Finalment, també entraran en força els models de l'empresa xinesa Huawei, que presentarà un nou smartphone, dos models de tauletes i un smartwatch.